ha sigut un partit brutal, hem aguantat molt bé, ja que aquestes rivals són molt fortes per nosaltres i a principi de temporada ens constava molt els partits contra elles i jo crec que hem fet un partit espectacular i estic molt orgullosa del meu equip i del que hem lluitat. Hem anat molt enxufades, concentrades, anar per totes, però sense perdre la calma, o sigui que no ens regategin ràpid i tot. I bueno, hem fet el que nosaltres hem sabut fer, tranquil·les, i al final pues, ha anat molt bé.